Nali és una modelo increïble i conut. De moment, en Martí mostrarà unes fotos que te cagas. Està molt de gust, tant el matí com sorbaixa, com el migdia, el dinar està molt bo, perfecte. I la modelo, una modelo encantadora, simpàtica i molt guapa. És la primera vegada i aniré ben content. He après molt, tant en Martí com en Miquel m'han donat molts consells, crec que valiosos. I sobretot m'ha agradat perquè ha estat molt pràctic i didàctic a la vegada. Res de teoria d'això, tal, no. De primer moment anem a fer pràctica, passava això, i tant això com després se retoque, ha estat bastant interessant. Sens dubte, repetiré. Boníssima. Boníssima. Només tenim un problema essencial neuronal, que no s'ho penja el diafragma, però quan ho aprengem, l'assumpte promete, ja ho veureu, que les fotos sortiran bé. Més el meu amic Serafí ja ho sap, que entre la neurona i la inversió tèrmica, això se compondrà però fàcil.